Estem amb Alejandra Ferrer, la candidata de Gent per Formentera al Consell de Formentera. S'imaginava un resultat així? Bona nit. Bona nit. No, evidentment no esperàvem un resultat així. Jo, en primer lloc, m'agradaria agrair a tots els que avui ens han donat recolzament. També donar l'enhorabona a Sa Unió, en concret en Llorenç Córdoba, que ja l'he cridat personalment per donar-li aquesta enhorabona. Esperar que faci feina per tots i totes els formenterers i formentereres. Dir que, evidentment, aquest resultat és un càstig per 4 anys de govern molt complicats, on segurament no hem sabut trobar les solucions a curt plaç que necessitava Formentera, però que la dreta ha avançat arreu, que a tota Balears sembla que els resultats són aquests i que s'acaben 16 anys de govern progressista a Formentera, però que des de l'oposició continuarem fent feina per recuperar la confiança dels ciutadans i ciutadanes de l'illa i també per continuar defensant Formentera. Serà un canvi, francament, jo crec que molt poca gent se l'esperava, un canvi en les polítiques del Consell de Formentera, no? Bueno, veurem quina és la idea de Sa Unió. Nosaltres estarem allí a l'oposició defensant que continuem amb polítiques progressistes, que continuem amb polítiques que puguin preservar el nostre entorn i treballar per aquesta illa per a les persones de Formentera. Parlava vostè d'un càstig i parlava vostè durant la campanya electoral de que en cas de que haguessin sumat vostès de nou per conformar govern, Gent per Formentera i Partit Socialista, no era vostè mica partidària de tornar de nou a relevar-se en la presidència. Creu que això és una part del que ha motivat aquest càstig? Bueno, jo crec que han estat 4 anys molt difícils on hem tingut segurament dels anys més complicats que mai ha viscut aquesta illa, que això ha creat molts de problemes a la nostra ciutadania i que a la vegada s'han dut endavant projectes molt valents i molt importants per l'illa que encara no han donat el resultat visible de lo que és positiu per a aquesta illa. Crec que s'ha fet molta feina i s'ha fet bona feina que no s'ha sabut traslladar i que dins d'aquests problemes de la ciutadania no hem sabut donar resposta a curt plaç. Crec que Formentera necessita un futur progressista i nosaltres continuarem treballant perquè així sigui. Això li volia demanar, a partir de demà, què? Pues a partir de demà estarem en funcions i a partir del dia 17 de juny a l'oposició fent aquesta feina, continuant treballant amb aquest equip de gent jove i preparada que teníem per governar, que ara estarà a l'oposició i estarà com a partit i continuarem fent feina per aquesta illa que tant ens estimem. Senyora Ferrer, moltes gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres. Gràcies.